Benvingudes de nou a La Figa Parla, un podcast creat per 4 amigues amb la intenció de trencar silencis, explicar vivències, desmuntar mites, compartir històries reals i, per què no, passar-ho bé. Esteu preparades? Sí. La vida es capgira, és pitjor que una enemiga, per això et dic que te'n surt de la figa. I avui, noies, de què esteu fins la figa? Jo estic particularment fins la figa del Sea Otter. Oh. Per qui no ho sàpiga, el Sea Otter és com un certamen de marques de bicicletes, hi ha moltes activitats, i que em sembla superbé, molt a favor de l'esport, a la ciutat, etc etc. Com si no en tinguéssim prou de bicicletes a la ciutat de Girona. Això, cap problema. El problema és quan l'escola de les teves filles està ben a prop de tot aquest espectacle que tanquen tot el que és Fontejau, que hi ha dies que no t'hi deixen passar, que has de portar això, no?, una nena a bàsquet allà i es suspenen les activitats. És un merder. Suspenen les activitats de... El divendres van suspendre les dels activitats dins de Fontejau. Infants i adults que van a fer ioga sí. i altres coses allà. Llavors, terrible. Clar, jo soc partidària de la Sea Otter, però sí que t'entenc perquè visc per allà a la mateixa zona, deixem-ho així, llavors ja vaig en bici directament als llocs per evitar tot l'embús que es crea allà en una rotonda concreta. A més, pots anar amb bici, pots fer el circuit Exacte. i te'n pots anar a treballar. Clar, és xulo, perquè no ho conegui, us deixen bicis que podeu provar aquelles bicis que no veureu mai a la vostra vida, allà les podeu provar, són estupendes. Molt estupendo tot, però un greuge als matins, a les tardes, als vespres, i vaig aparcar allà per deixar la nena i ja em van venir a dir, què fas aquí? Dic, mira, un moment, Només faltaria. Que surti del cotxe i ja està. D'acord, va a Fontejau, sí. Ens haurien de fer uns permisos especials. Una Ara, exacte, Una hauries de dir que acreditació. participes. Clar, no. Bé, s'ha de dir que a Girona qualsevol esdeveniment, no? És tan petita que qualsevol esdeveniment es lia parda. Ho col·lapsa Sí. tot. No? tot. Perquè ara després vindran les fires, col·lapse Exacte. total, Sí. Ve temps de flors, no en parlem d'aquest. part. Però amb el bàsquet i el futbol, per exemple, el bàsquet també s'atura. Aquella rotonda Tot, sí, que sí, estem sí, parlant sí, sí. està Sí, saturada i dius, què està passant? Està caient? No, és el bàsquet. Perfecte. Totalment. Sí. Doncs ja està. Fins aquí. Ja ho tenim. Fins la figa. Fins la figa. De les bicis. Doncs avui anem a parlar de les llavors de la figa, de nou. Diana, quin tema tractarem avui d'aquestes llavors que ens porten tanta feina? Sí, mireu, avui parlaré d'un moment delicat però molt habitual, que és quan els nostres fills i filles entren en la pubertat i comencen a mirar-se al mirall amb ulls crítics. Què passa quan no s'agraden i què fem quan els nostres fills i filles ja no són criatures petites i comencen a preocupar-se pel seu cos. Jo he de dir que la meva llavor encara no està prou desenvolupada com per prestar atenció a aquests fets i al seu estat físic. Però, en canvi, com a docent, em trobo moltes vegades que els joves s'avergonyeixen de si mateixos. No es volen veure. Venen tapats de dalt a baix, o sigui, pot fer calor, podem estar amb la calefacció a l'aula, però aquelles bombers negres amb tot de cotó dintre segueixen instaurats en el cos d'aquests joves perquè es tapen fins aquí per no ser vistos. Sí, jo com a docent també m'hi trobo, aules a ple estiu amb anoraks i nosaltres suant, he de dir com pot ser. I també sí que és veritat amb les llavors, no? Ostres, m'agradaria tenir allò que té aquell altre, tinc els ulls macos però una altra cosa no, o forma part del creixement, no? De l'autoconcepte també, De trobar-se no? el mateix, trobar-se el mateix, comparar-se, però és perillós. És perillós, sap greu perquè les teves llavors tu les veus perfectes, no? I dius, no, si ets fantàstica o fantàstic. Sí. Però és cert que en la pubertat viuen com una espècie de metamorfosi, Sí. que hi ha dies que els veus molt guapos i hi ha dies que dius, ui, què ha passat aquí, no? I és propi de la pubertat i la transformació. Els grans s'eixamplen, no? Els nassos,
Passem, per aquest període. La desproporció, braços Ara, llargs... sí, allò, els grans, no? Aquesta m'ataco. estrelleta. Sí. Jo recordo també quan era adolescent que jo també em tapava, del Sí. cabell llarg, allò... Sí. fent així. Bueno, i els serrells aquests que arriben... No sé, que és com una cortina i dius, hola, hi ha algú, saps? Jo crec que ha canviat en el sentit que hi ha una pressió social, no? Les xarxes fan que et puguis comparar amb milions de persones i clar, és que sempre hi haurà algú que és més guapo, que està millor, o que té un filtre més ben parit que el teu. Exacte. Però ara que dius els filtres, ho veig molt punyetero. És a dir, hi ha molts molt nanos perillós. que no accepten la seva cara després d'haver-se vist tant amb un filtre, no? Sort que no ho van viure, això, També hi ha el cas de persones, això ho vaig veure en un reel d'aquests d'Instagram, d'algun programa als Estats Units, de noies que es demanaven operar-se tal i com sortien en un filtre d'Instagram. Jo també ho vaig veure, això. Sí. I això ja... Uf! I les dones cada cop superen més aviat, els pits, per exemple. sí. O sigui, hi ha nenes que amb 18 anys, ja quan legalment està permès, ja fan el canvi. Llavors dius, ostres, realment... Bueno, ves que, tu has dit, això és l'inici, no? És l'inici és en aquest moment, però és que això perdura tota la vida, perquè parlem de l'adolescència, però això ens passa a tots. Sí. Que també ens veiem uns dies millor i altres, també, però és... No? Tota la vida ens estem comparant, és la comparació constant amb les persones que tenim al voltant. I que cada vegada l'aspecte físic importa més que, o sigui, per les feines, per l'Instagram, per qualsevol cosa, no? Es mira molt més per lligar, evidentment, si tens una aplicació com el Tinder, el primer factor que es fixen, i aleshores, clar, és una pressió molt heavy. Si algú tens la mala sort que doncs, no surts super ben agraciat, doncs què? Vol dir que ets menys vàlid? Però també s'estan duent a terme pràctiques com la skincare, nenes que no necessiten estar pendents de com està la seva pell, que la tenen perfecta. És que la pell d'una nena, d'un nen, és l'estadi fantàstic, no s'han de fer res. Absolutament res, però s'ha posat de moda la skincare. I quan vaig anar d'Erasmus amb els joves que tenen entre 16 i 18 anys, em vaig trobar que s'aixecaven a les 4 del matí. Es feien 2 hores de skincare. Es posaven la diadema, que si no sé què, l'aigua amb gel. És que es lleven molt d'hora. Es lleven molt d'hora i després no van resistir. Jo no ho entenc, això. A les 10 del matí ja no podien caminar més per París. Dius, bueno, què hem fet, no? Molt guapos, però molt abatuts. Llavors, no avancem. A mi m'encanten aquests reels de skincare, no? Que comparen i fan la paròdia del meu skincare, no? Que és una mica d'aigua I a la Déu. i me voy, no? Aquell de Walking Dead. Exacte. O sigui, jo prefereixo Són dormir molt bons. una estona més i... Bueno, Sí, i anar com et despertis al matí. Sí. Els joves també estaria bé explicar-los que molt skincare, però si pilles un coma etílic per la pell tampoc és gaire beneficiós. Aquest és molt bo. Sí. Bueno, encara et diran que la cervesa hidrata. Això ho diu molta gent, molta gent. És que és veritat, no? Sí. A veure... si ens pot negar. Hidrata, deshidrata... Exacte, fa de tot. Parlem amb els vikings. Ja. Exacte. Totalment. Exacte. Doncs fins aquí. Molt bé. Anem a parlar Cleo, no? Hombre. Què ens porta aquesta setmana? La nostra apreciada Cleo, que com ja sabeu, els seus pares s'han separat. Oh. Ué! Doncs bé, la nostra Cleo, avui centrarem una mica la Cleo, no tant amb ella, sinó amb la seva mare. Perquè la seva mare ha decidit sortir de festa, molt necessari de tant en tant, i bueno, doncs, amb tota la seva bona voluntat va sortir amb les seves amigues i bueno, doncs, d'un sopar, una copa, ens anem de festa i bueno, la mare de Cleo es va posar del revés. Del revés. I no com a la pel·lícula. No, exacte. No, bueno, una mica perquè durant una nit totes les emocions estan allà... I l'endemà, clar, va tenir la Cleo. Li portaven la Cleo. Li portaven la Cleo, i tot i que, bueno, a una hora prou digna, però ja sabem, no?, totes, que un cop ha sortit la deshidratació... I quan tens una certa edat, també. Exacte. Encara més, del dia següent doncs, no et deixa pensar amb gaire coherència i la mare ho va passar fatal. Que terrible. És terrible. És que ja no ens recuperem com abans. Abans, o sigui, no? Allò de... A les 9 del matí te'n tornaves a... Bueno, què fem ara? Anem a jugar a pàdel? Exacte, no hi havia treva. Jugar a pàdel, has d'estudiar, Sí. Fins i tot estudiar. Sí.
Bueno, doncs va haver de... Bueno, ho va superar, Ho va superar. Uf. Jo crec que la mare de la Cleo tornarà a sortir perquè s'ha de sortir i ha de gaudir del seu temps, però potser la propera vegada sortirà un dia que no tingui la Cleo el dia següent. Exacte, sí. Que també va bé perquè la Cleo, doncs, bueno, aquell dia, els hi va bé també als nens, aquest tipus de dies de fer-se més autònoms, de gestionar-se més. Avui t'agafes tu el colacao de... Ai, no direm marques, Exacte. perdó. El cacau en pols i la llet ja saps on són. Avui jugaràs sola, reina. Bé, penso que podem empatitzar, no? Totes amb la mare de la Cleo, Sí. perquè és algo que tothom s'hi ha trobat. Oh, i tant. I, bueno, I sobretot si ets mare jove o que sents una certa vitalitat, no? És a dir, has de poder combinar la vida d'amigues i de sortir una mica i no riguis, Adri, no riguis. No ho dic perquè nosaltres sentim vitalitat, no? Jo crec que tenim vitalitat, o sigui, Oh, i tant. ens podem considerar aquest tipus de persona amb vitalitat, no? Molt bé, fins aquí la Cleo. fins aquí la nostra Cleo estimadíssima. Que va sobrevivint. Va sobrevivint, exacte, és que la vida tracta de sobreviure, Exacte. ja des de ben petit. I els hi estem ensenyant. Exacte. ¿Qué es la vida si no mira? Ya una cosa cuenta rellotge, un viatge por tu cicatrius, històries d'amor. Bé, doncs ara continuem amb les cicatrius de la figa, ens posem una mica intenses. Bé, avui no tan no? intenses, No, Adri? Avui us Va. us vull parlar d'una altra cara de la figa, no? Perquè la figa parla, però també li passen coses. I no totes són agradables, perquè, a veure, d'agradables també n'hi ha, no? No sé, ja sabeu allò de que hem de callar, però qui és que no li ha passat lo de tenir fongs a la vagina? Herpes, què més tenim? Infecció d'orina, que sol coincidir en quan has tingut relacions amb algú que no les havies de tenir, curiosament, o allò d'estar tot bé, tinc les analítiques fetes i pam, pilles una malaltia de transmissió sexual, que això li ha passat a moltes dones. A més de tot això, a part també tenim el tema de, sobretot quan hem parit, vigilar de no fer un esternut quan tens la bufeta plena, no fos cas que embullis les calcetes, saps? Però això no és una malaltia, no? De Això no és... transmissió No, això no seria... Això no se sap què és. Això és una putada que tens després de... una putada. O la que van baixant l'efecte de la gravetat. O també el del fet de haver d'anar ràpid al lavabo o directament no arribar-hi, que fa que la teva autoestima, si la tenies per aquí, encara se'n vagi més a sota terra. Terrible. I res, resumint que la figa no només és plaer, sinó que també és una entitat per ella mateixa, que li passen, és tot un món, i que estaria bé que en parléssim també, perquè si no, tu te'n vas a treballar, estàs allà amb una incomoditat, allò que t'està cremant, i dius, no puc compartir, doncs a tomar pel... No es diu això, a prendre pel cul. Tampoc es diu. No, I a més, com que no està ben vist que ens rasquem, si fóssim un home, doncs mira, encara pots... És veritat, és un gest que els homes el poden fer total impunitat. Sí. I nosaltres de com fer una espècie és de ritual, terrible. de ball També curiós. ho tenen més a mà. Truco. Que Sí. no els defenso, però... Truc. Sí, apretar Va, les truc, cames. Texans. Ajuda, no, Els rac. texans a mi em ratllen molt. Mira, volia interpel·lar el públic i, primer, que ens expliquessin què us ha passat, perquè segur que m'he deixat coses aquí, tipus hemorroides i... També, Bueno, no, home, d'aquestes. jo estic fent tot un fem un check, checklist. Podem fer un checklist, us farem una enquesta així d'Instagram i també que ens dieu remeis. Si algú us funciona, doncs a veure si ens pot funcionar a les altres dones. El típic, el iogurt jo a mi no, però hi ha altres coses que potser sí que funcionarien. Bueno, jo diria un remei ràpid, que és que la gent es faci una mica responsable, primera, de la seva higiene, del control, exacte, control de malalties de transmissió sexual, perquè us he de dir que quan hi ets pel tros, molta gent es nega a fer les proves, a dir si té alguna cosa. Homes, revisió. Exacte. Sí? A la No càmera, costa a la tant. càmera, Adri, a la No càmera. passa res, si és a dir, us punxen una analítica, és senzill, ja està. Ja i està. No, a sabeu vegades el t'has de resultat. passar un bastonet. Jo cada X temps ho faig, de veritat. I estic molt tranquil·la a saber que estic neta o pulcre o que no hi ha res d'això. Ara bé, ho demano també de l'altre. No, home, clar, jo crec que és... Sí. Sí. És bidireccional, és a dir, no? És importantíssim, Sí, això. sí, autocura. No, i al final és si algú cocura. diu que no, evidentment, adiós muy buenas, ja està. Sí. Al final ens ho hem de posar fàcil, no, les dones també? Totalment. Oh, i tant. Sí, sí, sí. A més, Oh, i poden tant. no tenir relacions sexuals. Es pot, es pot. Jo us ho puc però dir que no, es pot. però no. Però hi ha un fong que fa molt de mal, que és que ara no em surt el nom, el de Henny Canesten, bueno, no es poden dir marques, el de aquell que tots anem.
no? Aquell que es produeixen com unes fissures, uns talls... Fa molt mal, aquest que pica. Bueno, un moment, hi ha el Bartolino, també. Hi ha moltes coses, Sí. que això no era... Jo l'he passat al Bartolino, Bueno, i però aquella no és una bactèria malaltia, és una que- obstrucció del conducte. El conducte. Bueno, I aquella bactèria que fas una olor a Peix passat, podrit, ostres, que allò no es pot- aquest. que allò no es pot Líquens, aguantar. hi ha gent que té líquens, també, que és Líquens. de per vida. Vull dir que, llavors, clar, Els líquens quan hi ha també, fissura, sí. hi ha qualsevol cosa. bon Però aquest rotllo, que fa que pica, que fa molta pudor, Sí. és que tu pots avisar a l'amic, a la col·lega, perquè tu olores allò. Sí, és sí, a dir, sí. no us Sí, ha sí. passat que dius, ostres, quin olor de peix. Has anat al mercat. Em avui. faires una mica, detectes qui ets i et venen ganes de dir-li, escolta, pren-te el bòbul aquest de la farmàcia, sisplau. Sí, no? hòstia. Sí, es pateix molt aquest, Bueno, crec que tot, Sí, Les tot. És que la figa hemorroides... és Bueno, molt aquesta és delicada. l'altra. La figa és delicada. Sí, els prolapses. Hauríem de fer un programa que no es digui col·lapse, sinó prolapse. Exacte. Perquè és un món. L'altre dia m'ho estava mirant, M'estava mirant tots els tipus de prolapse que hi ha i tots ens toquen a nosaltres, no? Bueno, els nois també pateixen molt d'hemorroides i tal. Sí, Bueno, però no... ai, senyor, Però només però si a veure- mengen picant, A veure, que n'hem dit 25 Ja. i una... No. No, a més, que nosaltres tenim un òrgan de més, tenim un úter allà Sí. que serveix per Sí, sí. emmagatzemar i cuidar i crear i que està allà, no? I que l'altre dia també veia com s'eixampla l'úter quan tens la regla, no? Que és una brutalitat, no? D'una cosa així a un mango. No? Ho comparaven així. Jo ho noto molt, m'inflo. Quan Sí, sí. és de regla és com què està passant aquí a la panxa, Sí, per aquesta no això, entra. clar, per això s'infla, no? Es deu inflar per això. De fet, Sí, clar, sí. totalment. Clar, llavors és... Ai, estàs embarassada? No. És el meu úter. Bueno, després tenim el tema, el papiloma, que és... Anava a dir. Estrella. Clar, Tema perquè aquest sí que estrella. crec que tothom hi ha passat, eh? És a dir, Sí, em sí, costa sí. molt trobar gent Jo que crec no hi no, hagi eh? passat. Jo no, Jo no. però no ho sabem molt bé. tampoc, No ho perquè sabem. no, la majoria ho passarem, però hi ha un tant per cent... Sí, també és veritat, que que no no Moltes acaba de- vegades sí. passa això, no? Que el passes sense adonar-te'n. Jo el vaig passar a adonar-me... Adonant-me'n. Adonant-me'n, gràcies. I terrible el control, la por, no? Ostres, I que... gent, no?, que li han de treure una part del seu... Sí. Del seu, no sé què treuen, és canal, el coll de, no? el coll El coll de l'úter. l'úter que te'l... Sí. Sí, perquè de fet pot albergar-se al coll, Sí. perquè són el mateix tipus de cèl·lules, o el coll de l'úter. I en els nois es detecta, perquè això també és important, quan al penis hi ha una espècie de granets que fan com una cresta de gall. És Sí, a dir, són com com unes acrestats. berruguetes, Però clar, no tots els tipus. És a dir, hi ha No. molts tipus de... Però bueno, de és un papiloma. indicatiu. No? Si veus un nen i dius, mira, té una berrugueta, sinó que mira, No, pot ser anem allò, a mirar. A més que són els portadors i els que van Sí. esbandint-ho. Es van dir. Ai, perdoneu, jo no sé si parlo d'homes o de rentadores. Desvendim-los també amb ells. Perdó, però sí. Jo crec que ja ho tenim per avui, que encara direm alguna bajanada més. Sí, no, perquè... No, molt bon rotllo. Molt bon rotllo, aquesta sí, secció. Guai, Em sap greu, i noies. tant. Molt guai, gràcies, Adri. Necessària, era necessària. És Totalment necessari, necessari. sí. Els carrers parlen, murmuris al vent. El silenci pesa, murmuri latent. Sota llums trencades, somnis que s'apaguen. Vull trobar la sortida mentre els dubtes s'amaguen. Què és la vida si no mira? Jo una cursa contra rellotge. I anem per la secció de la Marta. La figa es revela i es revela. Què ens portes avui? Avui us vull fer una pregunta. Sabeu d'on prové la paraula lesbiana? Ni idea. Doncs no. Sabem què significa? Exacte, tenim molt clar què significa. De fet, té dos significats. O bé una persona de l'illa de Lesbos, Vale. o bé Vale. una persona, dona, a qui li agraden les dones. Ens situem a l'antiga Grècia, on l'homosexualitat masculina estava acceptada, institucionalitzada, és a dir, ja a partir de l'educació, no? Un home gran amb un home jove, i a vegades això... O sigui, està molt bé el tema de l'acceptació de l'homosexualitat, però amb persones de més o menys la mateixa edat. Que ja, ara no entraré a obrir aquest meló, d'acord? Ho trobem, doncs, al banquet de Plató, on se'n parla. A més, es parla de que és l'amor real, el millor, entre un home i un altre home. I us poso un exemple. Heu vist Troia?
Sí, Anem a recordar una mica. Fa molts anys, però Quan a la pel·lícula Héctor mata Patrocle, Patrocle és el col·lega d'Aquiles, el cosí, diuen, no? Aquiles s'enfurisma i decideix anar a atacar. En la realitat, en la llegenda, Patrocle no era el cosí d'Aquiles. No s'entén que s'emprenyi tant, no? Aviam, és el meu cosí, val, molt bé, però aquella ràbia que li dona quan el maten és perquè era el seu amant. Vale. D'acord? Patrocle i Aquiles estaven liats. Que Llavors, l'homosexualitat femenina no se'n parlava. Que estrany. Fins i tot... Clar, és que si l'amor real, l'amor més digne era entre home i home, evidentment les dones per procrear i ja està. Només el trobem en un cas, que és el cas de la poeta Safo de Lesbos. És d'aquí d'on prové la paraula lesbiana. Que xulo. Jo crec que, de fet, em consta que els habitants de Lesbos no estan gaire contents amb que aquesta associació d'idees. Però, Reus, faig 5 cèntims de qui era Safo. Safo era una poeta i que el que cantava en la seva poesia era l'amor entre dones. I d'aquí ha vingut aquest terme i aquest concepte. Què us sembla? Xulo. Fantàstic. Home, jo ho desconeixia. Sí, Totalment. sí. Clar, quan ho dius, no fas com un... Amigo. Sí. Ah, clar. Ostres. Totalment. Sí. I sort que existeix d'aquesta paraula. Benvinguda paraula. Benvinguda paraula. I concepte. I concepte, clar que sí. Amor lliure. I pràctica. I, Sí. benvinguda. És un consell, proveu-ho. Està bé. Està bé. molt bé. Totalment. Super, doncs Marta, gràcies per aquest superaprenentatge que hem fet avui. Som-hi. Som-hi. Molt bé. Som-hi. Vinga, Diana, avui estem desitjant jugar una mica. Què ens portes a la Figa al Descobert? Bueno, preparades? Estigueu a punt. Quants timbres tenim aquí? Dos. Apartem el timbre de la Marta una mica, si us plau. No, és broma, és broma. Sí. La Marta té tot un timbre i vosaltres dos en teniu un. A veure, És que ja vaig sabeu... guanyar. Home, sempre guanyes. Ja sabeu que en aquesta secció, a la Figa del Descobert, ens donem a conèixer i aquesta vegada el que venim a corroborar és que són persones autòctones de Girona, a excepció de l'Adri, que és d'Olot, però a veure, un moment, l'Adri segur que ha fet un petó al cul de la Lleona i a més l'altre dia va interactuar amb l'alcalde, per tant es pot considerar un expat garrotxina que ja és gironina, per tant t'ha tocat. Es tractarà, perquè a més en els gironins ens passa una cosa, que el català no ha quedat tan corromput com a Barcelona. El parlem molt aquí i el castellà no ens ha penetrat. És per això que quan parlem en castellà, home, tendim a fer alguns errors. Lo Estem hacemos d'acord. así. Sí, fem coses estranyotes, Un no? aplaudimiento. Exacte, o el ganiveto, no? Aleshores, a excepció de l'Irene, que és una gran lingüista i que té el castellà molt autèntic i té el català molt autèntic, les de més suarem una mica aquesta prova. Es tractarà de traduir al castellà unes paraules en català. Esteu preparades? Som-hi. Sí? Quanta autenticitat hi haurà aquí de la llengua catalana? O castellana, tant és. Català, castellà, no. Exacte, Del l'hauràs de dir en castellà. Super. Preparats? Sí. Jaure. Ai, Sentar-se. Sí, o tombar-se, Vas. també. Emplenar. Rellenar. Però rellenar, a veure, l'Irene ens ho resoldrà, això. Depèn Llenar del o context, rellenar? no? Exacte, no? llenar, no? Poder? Vale. Xucar. untar. O mojar, sí, també. Val. Ja ens ho Mojar. corregirà algú, això ja veurem què passa. Fulla. Hoja. Molt bé. Li hem d'apartar el No, timbre, eh? aparteu-li, Hem d'apartar el aparteu-li, timbre, aparteu-li. que està molt a prop. Paller. Pajar. Molt bé. Citrell. Ai, no pot ser! Ah, amics. Aceitero. No. Bueno, Alineador, sí, va. bastant, No, bastant. no. Ah, no? Aceitera no pot ser? Bueno, però l'aceite... No, però Ah, és el... Fem comodí del Ai. públic, no? A veure. Perdoneu-me a casa meva. No passa res. No passa res. Això demostra que ets molt catalana. Són els nervis. Bueno, sí, Val. aceitero, no? Sí, no? Bueno. Ho deixem com a... Com ho tens tu, Diana? Aceitero. Vale, pues sí, Sí, sí. O vinagrera. Sí, clar, Una és que... vinagrera? Sí, aceitero, Pot ser? vinagrera, sí. Vale, greix. Grassa. Però Molt bé. espera't un moment, xavali.
Llegum. Legumbre. Ara, hombre. Molt bé. Bueno, Déu-n'hi-do, no? Sí. Però què ens passa, nenes, amb el castellà? Ho sabríeu explicar una mica o no? Bueno, es que la cosa es el acento, ¿no? Exacte. A veces, y yo soy de Girona i és normal, no?, que tingui aquest accent. Quan conec algú de London i que està parlant en català o en castellà, com ho feies, això? Si us plau, Irene, il·lustra'ns. El què? La sofà... Me voy a sentar... Me voy a la sofà... O sigui, de l'exigència de l'accent, sí. No? Jo sempre estic molt indignada amb l'exigència per l'accent anglès, quan al revés no és el mateix. O sigui, ve un anglès i ens diu me siento en la sofà, i tothom diu, mira, que habla espanyol, que bien habla espanyol, i dius, i quan parles anglès, com no tinguis un English que no ets de Cambridge. Exacte, estic molt d'acord, sí. Però jo estic molt orgullosa que aquí no estigui penetrant tant el castellà, tot i que l'estimem, i ens agrada molt ser bilingües i multilingües i tot el que sigui. Jo hi ha una època que preferia parlar en anglès que en castellà. Imagina't. Que allà a Olot de vegades tenim certa tendència que el castellano, ¿sabes? Sí, exacte. Per tant, els gironins el patim una mica a l'hora de parlar-lo, però el sabem parlar i interpretar. Bé, i ara passem a una altra atmosfera totalment diferent, tornem a les èpoques aquelles de la televisió, sí? I haureu de triar entre els dos programes, sèries, a veure què miràveu més. Crónicas Marcianas o El Gran Juego de la Oca? Jo Juego de la Oca. Jo també. O sigui, jo sóc molt fan del Juego de la Oca, però, clar, Crónicas Marcianas s'emetia cada dia. Llavors, jo l'havia vist moltíssim. Jo també l'havia vist. No em sento orgullosa, quan veig ara el tipus de programa que era, no em sento gens orgullosa, també ho dic. Però és veritat que esperar el divendres al Juego de la Oca era molt emocionant, Era molt xulo, això no s'ha repetit més. Era xulo. Molt xulo. La casella, o sigui, a mi em fascinava la casella que els hi tallaven el cabell. Sí, que fort, sí. Sí, n'hi havia de molt gores, Anaves a per totes. Sí. Molt bèstia. I el del fang, que era xulo. Sí, Bueno, és els bitxos també, quan havies de posar la malla dintre. Aquest també. Sí. El que passa és que Cròniques Marcianes, bueno, era com per més grans, no? I si et quedaves a veure el que feien tard, era com, uau, avui m'he quedat a veure Cròniques Marcianes, no? I era com molt emocionant, no? Hi havia molta teca, molt de marrón. Xisme. Que passa, jo no vaig poder veure mai, a mi sempre m'ho van prohibir, molt rotundament. Jo anava a dormir a les 10, o sigui que tampoc. Tu tampoc, Val, era un mes de sorpresa o vídeos de primera? Home, difícil. Quins records, Home. Com anava la cançó de sorpresa? Acompáñame una noche más. Era emocionant, Me recordo quan van portar la Whitney Houston un dia allà, que dic, al·lucina, tio. La Gemio allà. La gent, quan ella se sentava al costat d'algú, la gent ja patia, no? Ja plorava, la gent ja plorava. Bueno, que es feien els desitjos realitat, no? Era una mica això. I aquella presentadora... Però també va tenir... Ara no obriré tampoc aquest meló, però la van cagar amb alguna sorpresa, Sí, no? Assetjadors i aquestes històries. Clar, això, posar el límit és una mica complicat, I què has dit, l'altre? L'altre hem dit vídeos de primera, que també era una cosa que... O sigui, quin és l'A i quin és la B? L'A és sorpresa. Va, doncs em quedo amb l'Arús i els vídeos de primera i anar rient de la penya en la intimitat caient. Molt bé. Eren els reels d'avui dia, eren els vídeos de primera quan eren petites. Sí. Jo m'ho passava teta. Jo de vegades ho faig amb la meva llavor, Fiquem un vídeo del plan, anem a riure una estona. Farmàcia de guàrdia o médico de família? Farmàcia de guàrdia. Jo també. Ho adorava. I ho enyoro, de fet. Ai, ara no recordo com era. ¿Para adentro Romerales o para afuera? Para afuera, ¿no? No, para adentro Romerales. Home, la Concha Cueto. Brutal. Home, sí. Però em passa una mica el mateix que... Clar, també... Ai, no sé. És que són molt difícils avui, perquè jo em quedava amb tot, el que estàs dient. Sí, són bones. Però Médico de Família a mi m'ha marcat molt, La millorava, era guai. Ui, era guai. Sí. Chechu. I tan bonachón, no? S'ho veia molt bonachón. Massa. A mi, nyonyeria, fora, cap a casa. Fora. A veure, Los Serrano o Compañeros? Home. Compañeros. Jo Los Serrano. No. Ai. A mi m'agradava el Marujeo.
Quina és la teva? Hola, bé, perdoneu, és que no puc en tot. Compañeros. Perquè com que Companyeros, a més, no, era el que vivíem nosaltres, llavors. Sí. Companyeres ho feien tard, em sembla, també. Sí, Tothom en parlava i jo Eva no. Santolària. Mira, a mi em passava el mateix que tu. Irene, tu i jo miràvem. Tu m'anaves traslladant Jo al t'ho capítol traslladava, anterior. exacte. Però he de dir que aquí vaig fer la primera trapelleria com a nena. Perquè a mi em passava una mica com a tu, Adri, que la meva mare era flagrant a l'hora d'anar a dormir i aquí no es veu res, i etc. I jo ho volia mirar perquè tot l'institut mirava Companyeros. I era molt injust perdre's tot allò. A més, va durar molts anys. Doncs vaig agafar i amb els diners que teníem vaig comprar una tele de tub petita. No. De debò? Encara recordo els diners que em va costar. 15.000 pessetes. O sigui, pessetes o no sé en quin Carai, moment Diana, estàvem. tenies molta pasta, Sí. tu, no? Per ser petita. Portaves molt bé, Vaig recol·lectar tots els diners i me'n vaig anar a comprar una tele de tub, que no era gaire gran, i la vaig encaixonar a l'armari, com si la meva mare no l'hagués de veure mai. La qüestió, et van pillar o no? Espera't, jo a la nit amb els auriculars enxufant i mirant companyeros vaig haver d'aprendre a posar una antena, recordeu. Mira, competències. Competències bàsiques. I en quin moment vaig creure que allò no ho veuria ningú? O sigui, la meva mare l'endemà mateix posant la roba i a veure, Diana! Bueno, ja us podeu imaginar. És la primera trapelleria que vaig fer. Voler mirar Companyeros Clar. a la nit amb una tele comprada per mi. I era de tub, Clar, és que és una gran sèrie, Sí, ens va Fet marcar. grans sèries. Sí. Oh, i tant. Com es deia el noi? El Quimi Valle. En moment. Quimi Valle, ara. Per favor, forever. Forever and ever. Bueno, una relació una mica tòxica. Sí, una mica... molt. Ara anava a dir l'exemple d'allò... No, però Companyeros havia tractat temes molt interessants. Sí. De fet, Per això ho l'època que tractava, era. o sigui, Bueno, o en sigui, Quimi no era va el- acabar bé perquè no podia acabar bé aquella relació. Ja, de fet, no, vull dir que perfecte. molt bé en aquest sentit. Déjalo. Però mostrava aquest nano de carrer, poquetès, no? Sí, que, sí. Que al final se n'en El sortia. cliché. Molt bé. Sou més de Friends o sensación de vivir? Ai, però Diana, és molt difícil avui. Jo haig de dir Friends, però Friends, és que Ostres. jo abans que sortir... Jo vaig començar a mirar Friends que devia tenir 12 anys. Sí. Que el feien al Plus a les Sí. 7 de la tarda o por ahí, entre les 6. Jo anava a I al jazz. migdia també ho havíem fet. Però això Més després. endavant. Hi havia Frasier i Friends. I després van canviar-ho a Seinfeld. Bueno, jo me'ls gravava. Sí. Me'ls gravava sí. abans que hi haguessin els... quan va sortir amb DVD, quan va Sí. existir, va aparèixer el DVD, vaig flipar. Però clar, jo me'ls gravava i després quan els feien després de dinar, clar, jo no hi era i m'ho gravava el meu germà i cada dia tornava d'allò, Roger, ho has gravat? Sí, tranquil·la, i era obsessió, Era obsessió, No, sí. obsessió amb Friends. És que, clar, jo no sabria, També Friends... També recordo molt, no?, compartir aquell moment amb la meva germana, però amb Sensació de Vivir també, perquè també compartíem veure-ho, llavors. Que passa, jo Sensación de Vivir... ho recordo més tard, Friends, i Sí, Sensació de Vivir... Clar, jo crec que Són dues crec que èpoques tenia diferents. l'àlbum i tot. Sí, o sigui, jo recordo el dia que vaig sortir d'escola i el meu pare ens va venir a buscar i ens va dir, la meva germana i a mi, ara quan arribeu a casa hi hauran 2 canals nous a la televisió. I allò, clar, era Telecinco i Antena 3. I quan vam arribar a casa estaven fent Sensació de Vivir a Telecinco. I, clar, era fascinació Era absoluta. fascinació, I, clar, sí. sí és veritat també que recordo com Friends més Més tard. tard, molt jo més també ho tard. recordo més tard. Sí, és que Més són tard. de diferents. Sí. El meu Sensación de Vivir és el teu Companyeros. A Pot mi ser. no em deixaven veure Sensación de Vivir. La meva mare sempre ha dit que aquestes sèries són sèries de tontets. Sí, bueno, la meva mare també, Bueno, nosaltres, apuntava per aquí. després fèiem Melrose Place i aquí sí que era com, sense Vivir, sí, Melrose Place no. Ja, bueno, jo ho entenc, jo també ho entenc aquí, Més Home, jo ho xungo, entenc. més Però jo ho adult. espiava, a Melrose Place. Aquest. Clar, jo evidentment. mirava. Sí, jo sí, d'allò. sí. I l'última, Salvados por la campana o Cosas de casa? Oi! Clar, és que aquí... Aviam, No. Són molt difícils avui. No, Diana! Ja, noies! És la No, nostra no. joventut, o sigui, només teníem 6 Però canals, no no? puc triar. aviam, Coses de casa per mi ha estat important, però jo Pues escollo Salvados Salvados per per la la Campana. Jo Campana també. perquè m'agradava més. O sigui, Coses de casa m'agradaven tots els personatges excepte l'Steve Urkel. No No l'he suportaves. suportat A mi mai. em deprimia una mica. Coses de casa tenia un punt... Depriment. No sé explicar-ho perquè era... No sé, però... Bueno, perquè era un nen orfe entrant a la casa d'uns altres, no? No, era, No, una mica era així? orfe. O era el veí... No estava... Bueno, Era, Bueno, la família de l'Steve no va sortir mai. Necessitats No la especials, tenien, està clar.
Menys quan es transformava, que després era un pibon. Que tampoc, però bueno. sí, Però sí, A mi comparat m'encantava, amb... doncs. No, a mi m'agradava la Laura, el pare em feia molt de riure, la mare, que era dura. El meu Les personatge Olsen, preferit... no? Les bessones hi havia. No, aquestes eren les Padres Olsen. forlosos. Padres Per forlosos. sort que no l'has dit perquè... Oh, no ho sabeu? El meu personatge preferit era la tia, que era mare soltera, que tenia Vale, no el nen recordo. petit, sí, aquell sí, tan sí. mono que ballava Sí, i que sí. d'allò era el seu fill. I mira, no sé, ja... Mira, Ja anaves dirigida, Ja hi havia coses. ahí lo dejo. Molt bé. Molt Tu no havies difícil vist avui, alguna o no, d'aquestes? Sí, les dues. Les dues. Sabades per la campana també. Molt bé. Però jo mesclo, nostre eh? Zac. Clar, Era guai, salvar-se. En Zac, En Zac. Ai, les Later... Bessons? Sí. Era bessons? O no? No. A la campana hi havia un noi ros. Sí, en Aquest Zac. és en... Sí. Però En no Zac. me'n recordo de coses. Mesclo sèries. Sí, hi havia les Era Later, el hi havia... Quimi, Era el Quimi americà. Sí, exacte. Hi havia, ostres, com es diu, aquesta actriu que després va sortir Sí. a Sensación de Vivir, o... Sí, la Kimberly de La Sensació. Kimberly. Només sabem el nom Del personatge. del personatge. Bueno, i el director aquell de merda Sí, de sí. l'institut, que no feia més que passejar pels passadissos i ja Sí. està, no? Exacte. Molt colorida, aquesta sèrie. Molt colorida. Molt bé, quins temps i quines èpoques, tant de bo tornar-hi. I acabem la secció amb el què faries si poguessis viure un dia en el cos d'una altra persona. En quin cos viuríeu? Quin En cos quin? triaríem? Jo voldria provar de ser un tio. Sí, és a dir, pixar dret, com és una erecció, no? I, bueno, pelar-te-la. Exacte. Tu Sí, vols la saber què és sensació això? aquesta. Amb perdó. Clar, jo crec que ha de ser... És xulo, no, això? És com El que, empalar-se? Mira que hi ha, No ho sé. tot, mira que hi ha paraules per definir-ho. És que m'ha sortit aquesta, perdoneu. Sí, ser home. És Però- fantàstica, és fantàstica aquesta Però paraula. és això, jo crec que, no sé, què senten els homes, el lunga-lunga, no? Quan veuen una dona se'ls hi va tota la sang allà baix, a veure què passa aquí al cervell. Això d'estar, que al cervell no els hi passi res. Què estàs pensant? En res. No, nothing box. I és veritat, nothing box. Dius, fantàstic, com ho fas? I de vegades ho he posat en pràctica i dic, No la vida podem, és no meravellosa. No, sí que pots. bueno, instants, però és un instant Però és meravellós. fugaç. És com, uau, és una altra vida. És com, que guai, quina calma, quina pau. Doncs mira, a ser home per un dia. Qui més? Ostres, no, jo encara estic pensant-m'ho, Jo, Pot ser algú concret, no? Sí, qui vulguis. no ho sé, se m'ha passat pel cap, segurament després diré, ai no, però bueno, el que se m'ha passat pel cap és en el cos d'una persona molt rica per tenir un dia de, saps? Un massatge, un spa, un todo sense mirar res, saps? Un super restaurant, Molt bé. Quantes hores són, Diana? Tot un dia, 24 hores. 24 hores. Doncs paro. Tot un dia de, doncs de paro, ser la persona que vulguis. Paro la resta, deixem a la imaginació de cadascú. Exacte. Et fas una transferència al teu compte d'ara, saps? De pas, que el rebis més tard. Clar. Que guai. Molt bé. Sí. Jo no ho tinc clar, però crec que també provaria ser un home Però sí, per, això és per molt la interessant, curiositat molt de interessant. ser-ho. Em faria por després no en recordar-me'n de com tornar a ser Dona. dona. Vale, doncs jo, clar, un home ric. Ara, molt Un bé. home ric. Molt bé, molt bé. Posant matisos. Donald Trump. I tu, Diana? No! Jo, Arreglar-te allò, Sí, Donald Fer-li un Trump. canvi de... complicat. Rapes. El color panotxa. Jo estava molt amb el teu, de ser un home, d'experimentar aquesta part, però crec que m'agradaria molt ser un atleta per un dia. Què és fer aquestes virgueries? Què és que el cos et tiri molt? M'agradaria, m'amolaria experimentar què és tenir No ho sé. Bé, un pensava cos... que sí. Sí, un cos tan preparat. Així que això. Bueno, i fins aquí la nostra secció d'avui. Carai. Molt bé, Diana, molt guai. Adri, què ens recomana la Figa en aquest capítol? Doncs avui, com hem estat parlant del sol pèlvic i tot aquest tema de la figa, doncs volia recomanar-vos A The Woman, que és la Jessie, que és fisioterapeuta, osteòpata, està especialitzada en sol pèlvic i sobretot en endometriosi. Treballa fertilitat, postpart, coneixement del propi cos, la sexualitat, i m'ha dit que és superimportant que comprenem que el sol pèlvic també engloba diafragma, lumbar, abdomen, i que és superimportant tenir consciència del cos. No hi és que agafem un mirallet i ens mirem. Fantàstic. I per altra banda, també, avui porto dues recomanacions. Us volia recomanar la Ruth _al
/natural, que és una infermera integrativa especialitzada en salut femenina i ginecologia natural, que l'he provat jo, he fet un programa que es diu 4 lunes de ciclicitat i també m'ha tractat a mi com a... per les meves qüestions de la figa, també m'ha ajudat sobretot amb alimentació i diversos aspectes, per tant, allà està. Fantàstic. Molt bé. Gràcies. Ho anotem. I fins aquí, la figa parla. Adri, Marta, Irene, Diana, la figa parla. Avui parlo clar, dic el que em surt de la figa, no em puc aturar, perquè necessito expressar. No sé què em passa, però parlo sense por, el que surt de la figa ja no tinc cura. No vull jugar a la defensiva ni fer-me petita, el que em surti de la figa vull que vagi cap a missa. Aquí les 4 dones entre drames i somriures t'expliquem la nostra història perquè no et sentis mai sola. Així que asseu-te, interacciona, diverteix una micona i no ves passar l'estona.